Bon dia a totes i a tots. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. En primer lloc, vull excusar l'assistència de la senyora Pilar Heras, la directora d'Execució Penal de Mesures a la Comunitat i Justícia Juvenil. Li ha sortit un inconvenient a última hora i no podrà assistir-nos. De totes maneres, la part que ell hagués pogut explicar en aquests moments, després us explicarà més el Nat Jambrina, que és el que pretén la jornada. Bé, en els espais de relació del CECFE amb els centres i serveis d'execució penal, quan es fan per reidentificar les necessitats formatives, va aparèixer una realitat que viviu els professionals de l'ESMAT, el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, i que té a veure amb la dificultat d'intervenir en menors presumptes autors de conductes sexuals abusives. És funció del CECFE servir d'altaveu de problemàtiques que viuen els professionals en l'exercici de les seves funcions i que, en moltes ocasions, transcendeixen de l'àmbit de l'execució penal, en ser compartides per altres serveis públics, associacions o entitats privades. Les jornades ens permeten configurar espais d'actualització en temes d'especial interès per als professionals de l'execució penal i de la societat en general. Així també és objectiu de la jornada sortir avui més savis i haver reflexionat sobre una realitat tan complexa com és l'abordatge professional dels casos de conductes sexuals violentes. Cal destacar que aquesta jornada s'emmarca en una nova aposta del CECFE per incorporar al seu catàleg de serveis nous espais d'aprenentatge vinculats a la metodologia que aporta el treball per projectes. La creació d'una guia específica de gestió de projectes per als professionals de l'execució penal ha de servir per compartir un model de gestió comú que reforci els valors dels aprenentatges i el seu impacte en l'organització. Per últim, volia agrair la presència d'exponents i assistents i molt especialment la participació dels professionals de l'ESMAT i de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil en l'organització d'aquesta jornada i la seva implicació en apostar per la metodologia de projectes com a instrument per incorporar noves millores a un servei tan essencial com és el de la mediació i l'assessorament tècnic en la jurisdicció de menors. Moltes gràcies a tots i totes i que gaudiu d'aquesta jornada que té el tema de sexualitat adolescent i abordatge de conductes abusives. Jo em sap greu, m'agradaria quedar-me, però tinc altres reunions, no em puc quedar. Us deixo amb en Nat Jambrina, que us explicarà com anirà la jornada. Moltes gràcies.